i benvingudes a la Biblioteca Manuel de Pedrolo. Estem molt contents de tornar a fer presentacions de llibres i de manera presencial. I doncs, millor que començar amb la Mercè Carandell, que ens presenta la seva novel·la, El paradís rere el mar, i donar-vos les gràcies per venir. Doncs us dono la mà, podeu començar i moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a la Biblioteca Manuel de Pedrolo de Sant Pere de Ribes i a tots els presents. Bé, doncs, estem aquí, per fi, amb la Mercè, la Mercè Carandell. Suposo que tots els que heu vingut aquí la coneixeu, però... Com que tots són família. Bueno, no tots, No tots. Al final, a Sant Pere de Si no Ribes... són família, som quasi, perquè jo la Maria Vidal, família. A Sant Pere de Ribes, qui més qui menys és família. I aquest Climent, a veure, i tu, que no aixecaves un pam de terra, sisplau. Ara ja n'aixeco dos. Ara n'aixeques massa pam de terra. Bé, ens centrem en el tema, no? Sí, centrem. Bé, doncs anava a començar. Qui és la Mercè Carandell, per si no la coneixeu? Bé, doncs, per molta gent, per una generació, és la doctora Carandell, no? Per la generació dels de la meva quinta, és la mare de l'Artur i del Christian, que també és la mare del Carlos, que el teniu allà, que va venir després. Sí. Però, bé, pels de la meva quinta, que som... Jo, clar, ara li comentava al Carlos que tinc el record de l'Artur i del Christian a les monges. Home, i tant. D'haver parlat amb ells i d'haver anat a casa i dic, tinc dos amics que són germans, bessons, són diferents però són bessons. Amb una monja cubana. Unos niños muy preciosos. Deia, unos niños muy preciosos. Després vindrà el tema de Cuba. Bé, la Mercè em va demanar que li fes la revisió del llibre. Jo soc filòleg, treballo de professor de català per adults i de tant en tant faig algunes correccions que em demanen. Correccions més aviat, més breus, no tan llargues com el que em va enviar la Mercè, però per mi va ser un repte i vaig acceptar perquè també m'agrada la literatura i com que la Mercè era la mare de l'Artur i del Cris i la coneixia de tant de temps, doncs em feia molta il·lusió. També tenia una mica de xafarderia a veure què he escrit, no? I volia repassar-ho una mica. Bé, doncs vaig fer tot el que vaig poder i molt content del resultat i d'haver sigut part d'aquest projecte, que després en parlarem, o parlarà ella, però no sé si es pot desvetllar, que és part d'una trilogia. Tu desvetlla. Jo desvetllo. És part d'una trilogia, per tant estem a la primera part del projecte, que és El paradís rere el mar. Bé, primer de tot em va cridar l'atenció la quantitat de vocabulari que hi havia, vocabulari complex, no? És el que us deia, jo estava acostumat a corregir textos però no a mirar tantes vegades el diccionari. Llavors, bé, què és paraules tècniques, roba del segle XIX. Jo pensava que se les inventava aquestes paraules i no existien. Sortien al diccionari. I què és això? Més o menys pel context s'endevina, però volia saber exactament què era. Vocabulari de la mar, també. Vocabulari també de terra endins, no només de la mar. Pagesos, els rabassaires, sí. Exacte. Jo he agafat aquí un parell de passatges. Sí, molt bé. Per omplir una mica de temps, per fer la introducció, he agafat uns passatges d'ella i així no m'enrotllaré més jo i llegiré. Sentireu un fragment del paradís rere el mar. Un fragment de la vida del camp. En Blai s'estava amb els masovers i es llevava a punta de dia per ajudar-los. Recordava amb enyor la infantesa quan son pare, Lot, li ensenyava a sembrar, a fer la sega o a compondre cavallons perfectes. La feina a pagès va obrar el miracle. L'esplendorosa bellesa de la natura al mes de juny, els parterres de flors bulboses, tulipes, narcisos, jonquilles,
lliris, embellits per papallones de colors, eren un bàlsam per la seva ànima atormentada. Gaudia amb qualsevol niciesa, contemplava les interminables fileres de formigues estirat a terra, sentia els cants dels grills al vespre i buscava als llocs assolellats les ufanoses cavalleres de la reina, tan abundoses argalls a la solana de la muntanya i les violetes d'olor, als boscos de pins pinyoners que envoltaven la casa. No m'aplaudiu, Bé, doncs té alguns d'aquests passatges descriptius que són, la veritat, bastant reeixits, molt bons, I bé, he agafat el passatge aquest de la vida del camp, però podia haver agafat també una de la vida del mar, perquè hi ha un passatge important que és quan viatgen a Cuba. Aquí apareix Argalls, apareixen altres poblacions que són inventades. Són totes inventades. Són totes inventades, els cognoms inventats totalment. Els monestirs, tot molt inventat, sí. I ens diu que és un imaginari de la Catalunya central, sí, podria ser pot ser qualsevol lloc. Qualsevol lloc. Sí. Dels americanos, dels indianos que van anar a Cuba a fer fortuna. Sí. D'acord. Bé, sobre això us volia parlar, sobre els indianos, ara que Sant Pere de Ribes ja sabeu que és un dels punts neuràlgics de la història dels indianos, dels americanos, i ara d'aquí poc hi haurà una festa que ja fa uns anys que es fa, que tornarà a presentar el llibre, aprofitant la benentesa. Molt bé. I bé, clar, la història dels indianos, almenys en aquesta festa, es presenta molt bonica, la gent va vestida de blanc, amb uns barrets. Passarà pel Corte Inglés. Sí, la moda blanca. Una cosa que estigui bé. Però també hi ha una part fosca, no? Sí, bastant fosca. Sí. És una època de l'esclavisme i doncs vés a saber què hi feien per allà. Bé, a part d'aquesta poesia que hi posen les descripcions la Mercè, també hi ha una part una mica tèrbola i algun passatge una mica cru que explica, bastant cru, no? Sí. De l'època de l'esclavisme i també d'algunes relacions personals que apareixen per allà i que acaben una mica com el Rosari de l'Aurora, no? Bé, sigui com sigui, bé, aviam, ara no sé per què m'he enredat, he anat ja cap al final i m'he saltat tot el tros del mig que tenim. Això, la part de la meitat de la novel·la és el viatge que travessa l'Atlàntic. Qui eren els indianos? Em vaig preguntar després de llegir aquests passatges, no? Que no tot devia ser de color de rosa, devia ser una vida dura també. Hi ha històries amagades que no s'expliquen als llibres oficials d'història, no? I no tots són flors i violes, com aparenta des del principi de la novel·la, que es presenta com hi ha uns passatges que són de certa innocència, hi ha un enamorament d'uns joves i després d'aquests passatges d'innocència ens apareix doncs, relacions més tempestuoses, no? És allò que diuen després de la tempesta ve la calma, doncs aquí és al revés, no? Després de la innocència ve el terrabastall, la davallada, no? La davallada em va fer pensar en un llibre que és La febre d'or d'en Narcís Oller, que és un dels llibres més importants del segle XIX, i bé, hi ha aquesta cruesa que potser és inesperada, perquè clar, jo mentre anava corregint, anava seguint el guió, que és una mica difícil també, perquè tu et concentres en les paraules i després bueno, tu com a corrector, jo crec. Sí, des del punt de vista de corrector, a vegades et passen coses. Per això et telefonava tant. Sí, sí. I bé, hem mantingut hores i hores de telèfon. Moltes. Interminables. Em va fer tatxar un capítol, jo crec que amb molt bona vista, i el vaig treure. Era un capítol que a mi m'importava, que gent de la meva edat, dones de la meva edat, els agradava, com aquí una consogra meva, que quin bon capítol. Jo també, però el Josep em va dir això et trenca la trama. I el vaig treure.
Una cosa bona que vas fer. Una cosa bona que vas fer, a part de moltes altres. És el primer dia, després de no sé quants anys, que ens veiem en viu, perquè tota la comunicació ha estat per telèfon I WhatsApp. I WhatsApp i e-mail. E-mail. O sigui que per fi ens trobem i podem presentar el llibre. La part final del llibre és la que m'agrada més. A veure si tu ara vas i... Ara, no faré spoiler. I fas l'espoiler. No faré spoiler, no. Amb judici inclòs, com en moltes pel·lícules americanes, que a vegades acaben amb un judici, però aquí amb un judici amb molta ironia, trobo jo. Sí. I uns passatges també... Hi ha ironia a tot el llibre. Sí. Hi ha passatges que són divertits. A veure si el lector la sap trobar, aquesta ironia. Llegiré un altre fragment i després passem al vídeo. Què us descriuré? Això, un passatge que és una descripció de quan el personatge, el Blai, que és un dels protagonistes, fa el viatge per mar. D'entre tots els homes, en Blai només coneixia el capità. Era un home curiós. De tant en tant feia un crit curt que els mariners obeïen a cop calent. Es veia de lluny que era un llop de mar, massís i baix, amb una pipa a la boca i una gorra que es treia a des i ara per rascar-se la clepsa. Llavors mostrava els cabells blancs escadossers repartits en dos per una clenxa. I era clar, com caldo d'hospici, que maldava per tenir una bona barba, encara que a la seva cara només s'hi criaven 4 pèls. De semblar-se, pensava en Blai, s'assemblava al Déu Pare que hi ha pintat a l'església d'Argalls. Sí. L'imaginari religiós, també molt present a l'època, i en l'església d'Argalls tornem una altra vegada a sortir Argalls, poble imaginari, que podia ser qualsevol poble de Catalunya. Molt bé. Doncs ara veurem un petit vídeo, que no sé, segur que algú ja l'ha vist, que està penjat a YouTube. Ara. Quin suport! És el vídeo de presentació. Com veieu, hi ha molta trama, succeeixen moltes coses, i ara passa la paraula a l'autora. Molt bé, doncs primera cosa, encantadíssima de ser Sant Pere de Ribes, perquè quasi vaig néixer jo aquí com a metge a Sant Pere de Ribes i de trobar tants amics, no? I la primera amiga és la Maria Vidal. La Maria Vidal, que fa 91 anys, i la Maria Vidal, que ha sigut tan important per mi, vull dir, per mi, per molt, i que ens hem anat de juerga, ella i jo. Vino va, vi bé, ampolla de vi, aquí on te la veieu, i molta més gent, i tots vosaltres, que, no sé, m'encanta estar a Ribes, m'agrada molt, Climent, el petitó aquest que era, i tota la gent, el Jorge Rodríguez, un escriptor fantàstic, ahir em vaig comprar el seu llibre, molta gent, amics, la meva secretària, perquè jo vaig estar aquí a Sant Pere de Ribes quan van néixer els bessons, que els bessons van néixer al maig del 72 i al juliol jo ja feia la plaça de Sant Pere de Ribes, però necessitava una secretària, perquè no podia amb els bessons, i llavors vaig tenir una secretària, que és aquí present, l'any 72. El que passa que era una secretària que trigava a fer les receptes, les feia amb rodoneta, amb lletra rodoneta, i és aquí la meva neboda, la Xinga, que tenia 10 anys. Primer d'això, de totes maneres,
vaig estar passant visita a l'Ajuntament, que hi havia, el dia que vaig venir, que hi havia la cadira de la canalla, i jo seia amb una cadira de la canalla i un altre senyor gran igual que aquest seia també i dic, què li passa? O sigui, és una cosa com psicodèlica, era psicodèlica jo a Sant Pere de Ribes. Els començaments, però jo Sant Pere de Ribes sempre serà important per mi. I una de les persones que més he enyorat i he pensat en ella quan he escrit aquest llibre ha sigut l'Angracieta de Campau Artigas. L'Angracieta és una de les persones que jo he sentit, primer, que parlava millor català. Parlava un català meravellós, era fantàstic, vull dir, perquè aquí Ribes s'havia quedat, no era com a Sitges, que nosaltres estiuejàvem a Sitges. Sant Pere de Ribes no s'havia malejat amb els turistes encara, llavors el català es parlava. Jo he pensat en unes quantes persones, moltes d'aquí de Ribes, del català d'aquí de Ribes, no? Del català de Ribes, també de quan era petita de Reus, també he pensat en aquest català i després ja no he sentit tant de bon català, però la meva feina quant al llenguatge ha estat una feina de recerca, no és només diccionari, és pensar què deien, com ho hagués dit això, la Maria, el meu pare parlava molt bon català també, però ja més de ciutat, però com ho hagués dit això aquesta persona i tal, que deien a Reus, que deien, és a dir, el llenguatge i el fet de que jo hagi inventat un lloc, que és inventat, té a veure amb el llenguatge. Perquè si jo hagués posat un llenguatge, jo hagués hagut de ser fidel, per la manera com soc, a dir les coses com ho deia, com es diuen en aquell lloc, que hi ha molts modismes, i no em vaig atrevir a posar cap lloc. I d'altra banda, m'interessava la meva història i els meus protagonistes. El llenguatge va ser importantíssim per mi. I vull dir que hi ha gent que només llegeix castellà i que aquest llibre està fet per aquesta gent, perquè jo vull que el català donar-li una mica la gràcia que ha tingut sempre el català i que durant el període de la norma, de la normalització lingüística, s'ha sacrificat per la normalització lingüística i és lògic, però com que jo recordo per edat el català anterior, doncs tot el meu esforç ha estat en trobar la llengua, en trobar la llengua, en trobar el registre i en trobar tot això. Això per mi ha estat molt important. La segona cosa que jo vaig dir és que jo vull dir, i em sembla una cosa així com de que xula soc, no, és que jo no he escrit aquesta novel·la, que l'he viscuda, no l'he escrit. I dic per què? Perquè jo volia escriure una altra novel·la que estic escrivint actualment. Era una novel·la que començava amb la guerra civil, el franquisme, era la novel·la al franquisme, que al capdavall era la gent de la meva generació, la generació franquista i tal, és la que estic escrivint ara. Però em va passar que jo tenia una avantpassada que es deia Susina i jo li vaig posar un nom amb una àvia que es va dir Susina i llavors jo anava a l'Ateneu amb el meu germà, amb el Cris i tal, i un dia amb el Cris veníem i dic, és que saps què passa? Que jo ja sé la vida de la Susina. I va dir, però com? I dic, sí, jo la sé, jo és que la conec a la Susina i no era res de la meva avantpassada, no tenia res a veure. Dic, no, jo la conec. Llavors vaig posar una Susina que era la filla de la botiga del poble, Montbiola, després us explicaré el començament, i s'enamorava del mosso del poble, però al segle XIX, estaven a 1972 quan passa això, hi havia massa diferència de classes, el Blai era d'Argalls, un poble molt més petit, no hi havia quasi res allà, i Montbiola ja era més gran, Tramujals ja era la capital, i llavors el Blai
Quan arriba el regnat d'Alfons XII, Alfons XII decreta el servei militar obligatori pels catalans, que ja ho era per altres grups de gent, però per als catalans no ho era encara el servei militar obligatori. Llavors ja ha d'anar, i eren 8 anys, que era una barbaritat, era una desfeta, perquè tu imagina't, la gent en edat de treballar, després tota una colla de vells que es quedaven. Els enviaven 4 anys a Filipines o a Cuba, perquè aleshores a Cuba hi havia la guerra dels 10 anys, anterior a la guerra americana, i a Filipines doncs, hi havia revoltes contínuament i els enviaven allà, i després 4 anys a qualsevol lloc de les Espanyes, no? Vull dir que era... Si sobrevivien. Si sobrevivien, que no, perquè a Cuba, la guerra de Cuba, això és un spoiler de la meva segona novel·la, però bueno, no morien de tret, morien quasi tots de malaltia. D'acord, doncs... Aquest Blai es va a Cuba i diu: jo vaig a fer fortuna a Cuba per casar-me amb la Susina, no? Però jo tenia un bon començament per la meva novel·la de Regina Celis, tenia un començament que de veritat és espectacular, perquè la vaig pensar tant que és un començament, i resulta que tenia la Susina, sabia que havia sigut la Susina, coneixia, ja m'havien presentat el Blai, que és el nom del meu nebot, i bueno, també tinc un mus, no?, d'aquí, més o menys. Doncs el baró de Ribes, també tinc un baró de Ribes, perquè també Sant Pere de Ribes forma part, molta part de la meva vida, no? Doncs jo tenia la novel·la de la Susina, sabia què feia la Susina, sabia perfectament què feia en Blai, després ja no sabia tant, però i sabia el casic del poble, el baró de Ribes, però que no sabia com començar-la, no sabia, no tenia, i una novel·la, un començament és important. Llavors, la novel·la, que era del franquisme, és una novel·la més aviat del franquisme, i és urbana, és a dir, que no havia imaginat cap lloc. Però vaig anar a l'Ateneu a una classe que es deia una classe fantàstica d'un home, Melcior Comas, que és un escriptor molt conegut, i es deia l'escriptor se'n va al cinema, es deia, un curset d'estiu. I llavors ell va parlar de la pel·lícula El Padrino del Marlon Brando, la del Marlon Brando. Llavors ell diu: mira, aquesta pel·lícula, al principi hi ha una boda siciliana, i en aquesta boda siciliana doncs es presenten tots els protagonistes. Fa la boda siciliana i aquest home doncs va traient tots els protagonistes. Jo no podia fer-ho perquè el Blai se n'anava a Cuba, no podia presentar tots els protagonistes, però sí que podia presentar el lloc, un lloc que ja em serviria, no?, per centrar i plantar la meva novel·la, no? I llavors aquesta és un romiatge, és la romeria del 15 de juny, Santa Susina, que és el dia dels màrtirs, era una màrtir, i la Susina és una nena que té 15 anys, i llavors es veu com se'n van de la romeria i naturalment el ball de bastons, vull dir, els gegants, tots, vull dir, tot amb molta càrrega religiosa, molta més, no? Però vaig començar així la novel·la i llavors t'orientaves, o sigui, t'orientes ja, perquè dic, mira, aquí Tremujals, jo us dic una cosa, que no és que sigui, però és una ciutat gòtica, feta de Jaume el Conqueridor. I vaig anar a Vilafranca i vaig copiar literalment el prospecte. Vilafranca del Penedès creix quan baixa Olèrdola i tal, i llavors jo això m'ho vaig copiar. Vilafranca a mi no m'inspira, Vilafranca realment no em diu res, jo he anat unes quantes vegades a Vilafranca, però sí que hi ha moltes palaus gòtics que em van servir per estirar la corda, no? Per posar
els meus personatges. Jo volia també que fos una novel·la polifònica, una novel·la de moltes breus, molts subtrames. És més fàcil potser una novel·la amb la Susina i ja està, però i avui en dia també et recomanen que tu llegeixis una novel·la, que la novel·la tingui 100 pàgines i que tingui 2 protagonistes, xico busca xica, i a mi no, això ja no... M'interessava explorar altres coses i tal, i de passada doncs explicar enterraments, coses d'aquestes, no? Diferents trames. Que vaig tenir el capellà de la presó, que és un sol de persona, perquè jo estava de voluntària de presons, que dir que estava de voluntària de presons vol dir que estava escrit allà, però no tenia cotxe i no hi anava, vull dir. Però sí que em vaig fer molt amiga del capellà de Josep Maria Febró, que és una de les... El Jordi Évole li va fer una entrevista, és una de les millors persones que he conegut, és un tio impressionant, i el vaig tenir al telèfon no sé quantíssimes hores perquè m'expliqués, però bueno, però això què portava, què cantaven, vull dir, perquè m'expliqués les coses, no? Altres personatges estan basats també en gent propera a mi i no? Vull dir, allò de Flaubert, no? Madame Bovary c'est moi, no? Madame Bovary c'est moi. Doncs esclar, tots aquests personatges c'est moi, perquè tu el que treballes és amb les teves vivències, no? Doncs, no sé, vull dir, vaig fer el d'això. Per exemple, hi ha una Glòria Teresa, i bueno, hi ha una iaia Margarida, jo tinc una besàvia, besàvia, àvia del meu pare, no? Que es diu Margarida Vidal, de l'Empordà. Sempre que he escrit sobre una àvia li poso Margarida, ja està, ja ho tinc resolt, l'àvia Margarida, ja està, perquè és la meva àvia, no? Després tinc una noble que es diu Glòria Teresa. Jo tenia una tia noble que es deia Teresa Glòria, però li deien Glòria, i la poso i a tot, ma germana diu això s'assembla com una castanya, la tia Glòria, no s'assembla res, perquè ella la va conèixer i jo no. Dic, m'és igual, però jo ja... És una generació de pubilles i expliques allà als nobles, aquestes de Tramujant, no? I després l'Anita, que és un altre personatge que tinc jo, l'Anita, que també jo tenia una tia Anita. I la meva tia Anita era una cubana i a Cuba, i justament això com es diu, el Francesc Carnisser, es deien molt Anita. No, jo ja ho sé que es deien Anita les cubanes, es deien molt Anita. I us explicaré una anècdota, que jo tinc una germana que viu als Estats Units des de l'any 64 i escriu de meravella. I aquesta germana m'explicava una cosa d'aquesta, de la tia Anita, que deia, la tia Anita era blanca, però tenia la mare negra. Tenia la mare negra i no es podia casar. Fins que es va casar amb el meu tio Lluís, no es podia casar. Llavors la tia Anita deia, mamita, li deia la seva mare Isabel Esquivel, ay mamita, ¿puedo dormir contigo, mamita? Y la mamita, no, nenita, duerme con tu esposo. Duerme con tu esposo. La tia Anita tenia 44 anys quan deia això. 44 anys, però volia dormir amb la seva mare. Perquè, no, nenita, duerme con tu esposo. Vull dir, perquè ara jo us passaré un vídeo trobat per internet, però que m'agrada molt. Perquè les dones a Cuba eren, si per exemple agafem les angleses, la Jane Austen i les Bronte, totes aquestes van a cavall, no? Les dones angleses i tal. Aquí no, però és que Cuba ja era el més remilgat del món, vull dir, no hi anaven. Bueno, a veure si puc dir alguna cosa abans dels d'aquí. Aquí, a tot la Catalunya, la Catalunya costera, diguéssim, van plantar vinyes
per canviar a Cuba amb alguna cosa, perquè hi va haver-hi molts rics, que parlava amb ella, hi va haver-hi molts rics però hi va haver-hi molts pobres. Llavors plantaven vinyes i estava permesa una cosa que li deien la pacotilla, que no hi ha traducció al català, li deien la pacotilla, i el capità dels vaixells deixava que tothom portés la seva pacotilla, amb aquesta, perquè tu tenies 3 pessetes al dia, en aquesta època que jo parlo, 1875, et donaven 3 pessetes al dia, però et descomptaven el que deien les provisions de boca, el menjar, i llavors et quedaves que depenies de la teva pacotilla. I la teva pacotilla, quan tu arribaves a Amèrica, doncs la venies, la intercanviaves i feies com vull dir, feies una cua, perquè vull dir, no sé si m'enrotllo com una persiana, m'ho dieu, perquè jo m'enrotllo com una persiana, vull dir que... Sí? Continuo o no? No sé, no sé. Què? Estan entretinguts. Què? Els catalans, aquests catalans pobres, no parlo dels... perquè tots eren indians, però n'hi havia que tenien diners, llavors se n'anaven i feien uns negocis impressionants. Però els catalans pobres, com per exemple els meus admiradíssim família Bacardí, eren gent que no tenia res i tenien un lema: 5 generacions i una fortuna. 5 generacions. El Facund Bacardí, que va ser el que va inventar, dissenyar l'alambic per fer rom, aquest va morir a la pobresa, a Santiago, perquè justament els de Sitges anaven a Santiago i els de Vilanova i Ribes anaven a Matanzas i a l'Havana. I va morir a la pobresa, aquest, el Facund Bacardí. Però el que feien era el cabotatge, és a dir, ells tenien raïms, plantaven, tenien aiguardent, tenien vi, era la seva pacotilla, no? Tenien ampolles de vital. Llavors tu tenies el teu germà, li deies: escolta, posa't aquest porc, que jo vindré amb la meva pacotilla, te la dono, i tu fas el negoci i tal, i després jo ja cobraré els diners. I aquest que estava aquí s'entenia amb un que estava aquí, i aquest amb un altre. I els catalans, i jo no soc abanderada per res en absolut, però sí que van fer una trama a Cuba molt important, en el sentit que van crear com una mena de classe mitja a Cuba, els catalans, perquè dels grups d'espanyols que van sortir primer van ser els asturians, que eren els amos del tabac, que després els van succeir els catalans, a Partagàs també, per exemple, després els catalans, després els gallecs i després els canaris. Els canaris anaven més per treballar, vull dir, no era mà d'obra. Els catalans que és el comerç, el negoci, el trueque, el tal, doncs van crear com una xarxa. Jo això no ho explico, perquè a mi el que m'interessa són les cuites dels meus protagonistes, però van crear com una xarxa a Cuba i llavors van crear com una classe mitjana, i d'aquí la frase Dios mío, dice un negrito no sé qué, Dios mío, haz que sea blanco aunque sea catalán, perquè els catalans pencaven i segons com deien, que d'aquí ve l'expressió, treballaven com a negres. Ells treballaven. Vull dir, ells treballaven com a negres. I els negres deien, bueno, sí, però... Perquè quan anava la gent a comprar a la botiga, hi va el català. Me voy al català. Que era el que tenia la botiga, perquè tenia tota aquesta mena de filadura, no? D'això. A part de gent molt rica ja, doncs gent, per exemple, la família de Ramon Casas era de Matanzas, havia fet fortuna a Matanzas, hi ha moltíssims, vull dir moltíssims, no? Els Güell, per exemple, els Güells, que són de Torredembarra,
l'escut dels Güell és de pastors a senyors, no? Ara vull posar sí, perquè, vull dir una cosa. Què va passar aquí a Catalunya? Va passar el desastre de la filoxera. Aquest desastre de la filoxera va portar una cosa bona, que és que no hi havia xampany francès i es va començar a fer cava sense dormir. Això va ser per la filoxera. Però el segon desastre de la filoxera va ser l'estat terrible en què van quedar els rabassaires. Els rabassaires són aquells que treballen, no tenen terra i treballen les terres d'un amo. Van quedar amb un desastre terrible, perquè els rabassaires tenien un contracte de rabassa. Aquest contracte de rabassa era un contracte que les vinyes anaven fent, i ells anaven cultivant la vinya sempre, però la filoxera va matar les vinyes i llavors els amos els van treure tots, que això va arribar fins a la guerra. Això va estar molt al nucli de les revolucions anarquistes i de pagesos i rabassaires aquí. El Lluís Companys va crear una mena de cosa que no va acabar de sortir bé, però alguna cosa els hi havien de donar, no?, els amos, perquè de cop i sobte es van quedar sense res els rabassaires aquí, i els pagesos, doncs què, una vaca, no tenien res tampoc, no? Llavors hi havia els nobles, no? Hi havia una diferència social tremenda. Jo tinc una noble aquí. Llavors, a Cuba, ara vull passar un vídeo de Cuba. Aquí? Sí, ara ja veureu com preciós és aquest vídeo. I estan... És la dama.
Claro, faig així. Bueno, perquè sempre que no m'atrevi. Ah, sí. A mi m'han dit que has anat a Cuba per documentar-te per la novel·la. Sí, 2 vegades en un any. 2 vegades en un any he anat i he fet tot el recorregut que fan els meus protagonistes, he seguit els carrers i després em va costar molt saber des d'on, qui els escrivia les cartes, perquè el Blai sap escriure, vull dir, la Susina li ha ensenyat a escriure, no? Però ell té mala lletra, llavors sempre busca algú que li faci les cartes. I a Barcelona els escrivents eren al Palau de la Virreina, hi havia casetes amb els escrivents i allà doncs cartes i escrivien unes cartes molt carrinclones, d'amor, i els escrivien unes cartes que al Blai li fa una vergonya tremenda, allò que diu quan arriba a Barcelona diu i esclau vostre com soc, i diu el Blai, home, esclau no soc, jo soc el mosso, però es podria dir que soc l'encarregat de la botiga, jo no soc l'esclau, no? I a Cuba també, no? També es troba, i a Cuba on estaven els escrivents era un lloc impressionant, que vaig llegir un llibre, he llegit quantitat de llibres, que era el palau del capità general, i allà hi estaven els escrivents fent coses de testaments, de coses així oficials, i també hi havia els escrivents de cartes, perquè ells, l'única cosa que era tot molt corrupte, era tremendament corrupte, no? I havies d'això. No com ara. No com ara. No, molt més. Ara Déu-n'hi-do, però és que allà era tremend. Cuba era la corrupció. Cuba es va separar d'Espanya per la gran corrupció que hi havia. Hi havia pirates també a sou de la reina Maria Cristina, hi havia pirates, també els tenien els anglesos. He de dir que els catalans, amb això sí que molt malament, vam ser els últims que vam voler l'abolició dels esclaus, perquè nosaltres teníem allà enginys sucrers i fins al 1982, que no va signar Catalunya, vull dir que estaven a favor dels esclaus. Els esclaus, la pitjor època dels esclaus és el segle XIX, perquè se'ls unifica amb les màquines, no eren els domèstics que hi havia, no, és que eren màquines, era com si apretés un botó i aquell tenia que treballar. Era terrible l'època aquesta dels esclaus, d'això. I què més dic ara? Hi ha molta cosa de la trama i jo no he pensat ni en escriure d'indianos, ni en escriure una cosa feminista, ni en escriure una cosa per la igualtat social. No, jo no m'he preocupat, vull dir, és el que m'ha sortit i penso, tal com soc, doncs em sortirà. Per exemple, el baró que surt al principi de tot, el baró de Ribes, el fill, li surt negre, que en realitat és un blanc atrapat dintre d'un cos negre, perquè és el cacic, i el cacic ha tingut com tots els indianos molts havien tingut relacions amb negres, i llavors ell surt negre, i llavors no pot entendre com és negre i és ric, perquè són dues coses contraposades, no? Vull dir, no sap el que... Però bueno, la cosa també, aquí he de dir, en els agraïments, no he posat el Climent, i perdó, i la novel·la en castellà sí que li posaré, perquè el Climent ha sigut una persona que l'he fet anar de bòlit del sisplau, Climent, sisplau, vine'm a socórrer. Després, una altra persona, el Francesc Carnisser, que em va revisar la novel·la primera part, i després un amic del meu germà, que és l'Àngel Sainz Pardo Pla, que m'encantaria que estigués aquí, que aquell
vaig anar a Lanzarote i vaig veure tot Lanzarote, va explicar molt els vents, els alicis, com anaven, les marees, com anaven aquestes coses, la baixa mar, la pleamar, i em va explicar moltes coses. Una de les coses que em va explicar va ser que com es netejaven els vaixells, ni que vinguessin de Southampton, que molts venien de Southampton o de Liverpool, no? Baixaven fins a Lanzarote, i entre Lanzarote i la Graciosa hi havia un tros de mar, això ho explico, un tros de mar molt petit. Llavors anclaven els vaixells allà, els feien decantar per una banda, netejaven allò, feien caure tot, i és un lloc que és allà, ningú ho sap, no? És a dir, he anat buscant molt les petites coses i tot surt d'allà. I tot surt, però sense una intencionalitat, no. O sigui que el llenguatge ha sigut molt intencional, això sí, i després també la llibertat que els he donat amb els meus personatges per fer el que vulguin, perquè jo de vegades m'enfadava, feien unes coses que no em semblava gens bé, però pensava, és la seva voluntat. Si li haguessin tingut un iPad, doncs potser haguessin volgut jugar a l'iPad tota l'estona i els hagués deixat jugar a l'iPad, però no en tenien. I no sé, i després està la cosa terrible dels esclaus com a contrapunt, perquè clar, és el paradís, però és que allà tothom estava al negoci dels esclaus, molta gent estava al negoci dels esclaus, i llavors aquí hi ha un contrapunt impressionant, i aquí no m'estalvio jo, no hi poso, vull dir, ho dic tal com és, i ja està, i a qui no li agradi... No hi ha censura. No hi ha censura. I ja està, ja he acabat. I a veure qui vol preguntar, perquè aquí ningú s'atrevirà a preguntar, perquè va, pregunteu cosa. Està ben documentada? Ho sap tot? No. Pregunteu. Què voleu preguntar? Va, un valent. Aquí hi ha una senyora que tenia uns parents a Cuba i de Ribes, molt coneguda, de Vilanova, sí, de Vilanova, però diu que els catalans, també els gallecs, també els estudiants, hi havia la casa de caritat catalana, gallega, asturiana, i a la gent que no podia valdre's, doncs estaven allà. He estat molt al cementiri de l'Havana i de Matanzas, molt, i són els carrers de Vilanova i de per aquí, són allà, els noms que estan apuntats allà, els cognoms. N'hi ha molts de... Després també, per exemple, el cognom Ferran hi és, vull dir, he estat molt al cementiri perquè... Però és que va passar una cosa, que Sitges dels indians, Barcelona, una cosa vull dir, abans. Els indians comencen a anar, els catalans comencen a anar quan Carles III, que era un tio molt progre, el millor dels Borbons, era italià, no tenia res a veure amb la púrria de Borbons que hi ha, no? Era un tio progre que la seva mare el va fer venir d'Itàlia, educat a Itàlia i tal, ve i es troba que no té un duro. I llavors, pel Tractat de Tordesillas, la gent que estava al Mediterrani, això dels reis catòlics, vull dir que Espanya era una destino universal, va ser que no, perquè els de la Corona d'Aragó no podien anar a les Índies, no podien anar a fer peles a les Índies, no podien, Tractat de Tordesillas, res. Sortien dels ports castellans, que eren Cadis, Sant Andreu i Cadis, perquè hi havia gent molt important a Cadis, en aquest sentit. Però el 1776, crec, o 60, no porto xuleta, el Carles III, que li diuen l'alcalde de Madrid, doncs decideix que han de portar peles d'algun lloc.
I llavors diu, mira, aquests de la, devia dir en italià, aquests de la Corona d'Aragó que hi vagin, la Corona d'Aragó és Catalunya, ja, perquè Aragó no té platja, que hi vagin. I llavors, sí, és veritat, nosaltres ens vam començar a fer moltes coses, vam començar el modernisme, els telers, aquí ens acusen, no? Sí, amb els diners dels esclaus, sí, però què més? Tot Madrid està edificat de llavors, dels diners que paraven a Madrid i que els principals industrials eren d'aquí els principals industrials. S'ha de dir també una cosa, que això suposo que el diumenge parlaran, que és tot el llegat dels indianos, perquè com que Cuba va ser, durant 6 mesos va ser anglesa, aquells 6 mesos van posar tots els trepitges sucrers, tots els enginys sucrers, ingenis, en català ingenis, no enginys, ingenis sucrers, i Nord-Amèrica anava molt més adelantada, de manera que a Cuba els indians, el Viada, no? És el primer, el Viada, que és de Mataró, que és una de les poblacions que més anava, doncs el Viada posa el tren Barcelona-Mataró i el següent és Vilanova-Mataró, Vilanova-Barcelona. El Barcelona-Mataró 1845, ho dic una mica de memòria, després el de Vilanova. Va passar que a Sitges va tenir, gràcies sobretot a Santiago Rossinyol i al mecenes, aquell americà que no me'n recordo com es diu, el mecenes, com? Sí, exacte, aquest, que era amic del Ramon Casas i tal, van abocar molts diners allà al Palau de Maricel, que val la pena veure'l. Però Vilanova i Ribes, el tren els hi va jugar una mala passada i aquí no van arribar els diners, d'aquí, dels mateixos indians, no van arribar, perquè es van anar tots a viure a Barcelona. Vull dir, va ser així. El tren se'ls hi va girar en contra. Vull dir, tot i que, efectivament, hi ha moltes cases, i vull dir, ho veurem, hi ha molta arquitectura cubana, moltes coses, no? El passeig marítim, moltes coses, la plaça Mercè, com la plaça de Vilanova, són copiats minis de la plaça de Matanzas, que és una meravella, però vull dir que són copiades. I després una cosa molt interessant que jo no poso al meu llibre és que el 1975, i aquí sí que ho podia haver posat per temps, però no ho vaig voler posar perquè també m'entrebancava la història dels meus personatges, els catalans i mallorquins fan en el lloc més bonic de Cuba, però més bonic de Cuba, la Loma de los Catalanes, l'ermita de Montserrat, de Monserrate, i fan la romeria, el romiatge, també a l'ermita de los Catalanes. Això, si voleu, us puc passar un vídeo, o si esteu fins als nassos ja, o vosaltres mateixos. És una meravella, la Loma de los Catalanes, fins al punt que jo, la segona vegada, jo anava a llocs molt humils, al mig de l'Havana, de Matanzas, que em costaven 20 euros a la nit i tal, però després, com que era molt més barat, doncs jo em passejava en taxi per tota l'illa, tota l'illa no, és enorme, ja havia estat a Santiago, no, però em passejava en taxi i anava veient i tinc moltes, anava a fer la ruta de l'esclavatge, tinc coses, tinc molts vídeos i molts que se m'han desfet. I a veure què volia dir jo ara. No ho sé. Jo tampoc. Què volia dir? Perdó? Perdona? De Monserrate. L'església aquest de Monserrate. Ah, sí, jo agafava un taxi i el taxista que es dedicava als turistes diu, però eso lo tengo que decir, si es el sitio más bonito de Cuba. És veritat. És una meravella. Ara aneu a casa i poseu la Loma de los Catalanes i és el lloc i pagada per mallorquins, però té l'ermita, que és una còpia, no és ni molt menys la de Montserrat, no té res a veure, és una ermita molt humil, però davant té les 4 províncies, Tarragona, Barcelona, Lleida i Girona.
Vull dir, i és una preciositat. I us dic una cosa, aneu a Cuba abans que vingui el capitalisme destrossador que vindrà aviat i comencin a fer hotels per allà on els doni la gana i comencin a destrossar-ho tot. I després també la part de... Jo també tinc un personatge... Després us explicaré una altra cosa, que és de Bacardí. Bueno, o si no, ja està. Ara, per a vosaltres, jo em recupero i després continuo el rotllo, perquè tinc molt de rotllo. Va, digues tu alguna cosa per trencar el foc d'aquesta gent tan tímida. Dona, Digues. aquí vives? Sí. Totes les cases riques que has dit eren perquè havien anat a Cuba. Esclar. Els mestres, Claro, sí. tu també encara n'ets una mica parent. Sí. Com Ramon, aquesta casa que està en venda davant de la caixa. Sí. Doncs era d'un fill de Can Geló, que eren els mestres. I aquest va arribar molt ric. I n'hi havia algun altre que no tant. I es va casar. Llavors arribaven aquí i es casaven amb una noia de Ribes. D'aquí va fer vaig fer els casos. Sí. I, no sé, eren els únics que podien donar carrera als fills, els que havien anat a Cuba, els que eren cubanos. Cubanos. Home. També hi havia que un germà del meu pare també hi va anar. També? També hi va anar? Sí. I què va fer? Va tornar o què va? Es va modificar perquè ell no era ric, va tenir 5 fills. Va posar una empresa de cavalls que portaven traginer, doncs. I aleshores va caure i es va morir. Però aquests fills encara es havíem escrit a casa. Maria, d'aquí poc et faràs rica multimilionària perquè tindràs el tiet a Cuba. Heredaràs del tiet cubano. Però aquests de Can Geló, que tu ja saps què són. Sí. On és Can Geló? Doncs els fills, almenys 3 van anar a Cuba. Sí. I el més ric era el petit, que era el Ramon, perquè era el pur de la meva mare, que es va casar amb una tia de la meva mare. Llavors els hi buscaven una noia o una noia i es casaven amb gent de ric. Després t'explicaré una cosa. Jo també en tinc de cubanos, en tinc dos de la família. Un carnisser carlí de l'Empordà que li va clavar una ganivetada amb el ganivet aquell així i va fugir cap a Cuba. I el meu germà, Josep Maria, es va trobar a l'orquestra Garandella a Puerto Rico. Sí, a Puerto Rico hi ha una orquestra Garandella. Perquè clar, Cuba era Cuba i Puerto Rico. Esclar, si no sou de Ribes, us veu que ens veiem també és el carrer del Pi. I eren veïns de casa. Quin era, Maria? Milà. Can Xurrilla. Can Xurrilla, sí. A Can Xurrilla, doncs, n'hi van anar 3 germans. Clar. I la mama deia, pobreta dona, no els vist mai més, només va tornar un a veure-la i a tornar-se. És que els que venien rics sí que tornaven. Sí. Els que només es guanyaven la vida. El van quedar allà. És que la història s'ha d'explicar de moltes maneres. Per això hi havia aquests rics, els indianos, que molts es dedicaven al tràfic de negres, Molts. Però després hi havia aquests altres que tenien botiguetes, que tal, i que no tornaven. Jo, per exemple, jo tinc un personatge que és la Regla, que és una de les minyones, la Regla de la qual no parlo, però és que la Regla, la Mare de Déu de Regla és de les més importants de Cuba. I vaig pensar, aquesta la deixo així, però que em vagi fent ambientillo, perquè la Regla, la Mare de Déu de la Regla, és la patrona de Chipriona, però també hi ha el poble de Regla a l'altra, o sigui, l'Havana és aquí, de l'abadia de l'Havana, i aquí està Regla. I després també una cosa molt interessant que he vist, que és molt interessant. Aquesta catedral meravellosa de 1700 i escaig, meravellosa barroca de l'Havana, està dedicada al culte de la Puríssima, però abans era el culte de Sant Cristòfol, i l'Havana és Sant Cristóbal de l'Havana.
Llavors vas al museu, que jo m'he trepitjat tots els museus marítims haguts i per haver, no? Sobretot al País Basc, i les drassanes també em van ajudar molt, i després al Museu Marítim d'aquí de Vilanova. I una cosa molt curiosa és que quan l'any dels negats, que es van ofegar molta gent, molts mariners a Vilanova es van ofegar, doncs l'any dels negats, els que va salvar, els pocs que va salvar, va ser Sant Cristòfol. No va ser ni Sant Pere, ni la Mare de Déu del Carme, no, va ser Sant Cristòfol, perquè Sant Cristòfol era el patró dels viatgers. I jo dic, vull dir, que quan profunditzes en un tema hi ha constants relacions, no? Sant Cristòfol de l'Havana, però resulta que a Vilanova, aquí, no es mou més que Sant Cristòfol, que quan hi ha un negat, un ofegat, és Sant Cristòfol qui espavila. Vull dir, és molt curiós en general, no? És interessantíssima, perquè estan els indis, els que estaven, precolombins, després estan els blancs, després estan els negres, després estan els xinesos, que els van portar. Llavors veus una barreja de races que tenen el cos com... Qui ha estat a Cuba? Qui ha estat a Cuba aquí? Qui ha estat a Cuba? La teva secretària. Què? La teva secretària. No, la secretària. I el si tu has estat a Cuba. I l'Itus també. I és una alegria que tenen aquella gent que havia que estar necessitats als pobres, perquè realment... Però és una meravella quan diem una raça, aquí l'humor és la barreja i tot això. No sé què vaig dir. Quan estava escrivint el capítols del mar, m'havia passat una cosa que no m'havia passat mai, que el mar, jo visc molt a prop del mar a Vilanova i em xuclava, i és que, o sigui, necessitava, em ficava el far, no? Com em dic, cap a Cuba. M'anava allà i el vaig al far i, bueno, m'arrebatava el mar, ho necessitava, no? Necessitava, això que banyar-me a la platja m'agrada, doncs ja, més ja no, però no sé. Ja està, ja no puc dir res més. Qui vol fer alguna cosa més per l'explicar una mica més millor? No he pogut portar cava i galetes perquè no m'ho permeten. Si us diguéssiu ara, amb cava i galetes teníeu molt diferents. Esteu aquí. Però presentem el segon, això. El segon el que faré serà el tercer, però és igual, es pot dir igual tranquil·lament. Per quan has de dir? Jo crec que, coneixent-me a mi, perquè jo soc bastant de... Ui, això no queda bé, ui, això no queda bé, ui, això no queda bé. Jo dic que jo tinc 2 anys,